Hi havia una vegada, dins del Museu de l'Art de la Pell de Vic, una jove parella que es declarava amor etern tot passejant en barca per un estany ple de nenúfars. Ella era Junji, la filla del gran mandarí, i ell era en Manjong. Però vet aquí que des de la porxada del moll un home els observava. Era en Xuli, que es moria de gelosia. «No pot ser!», exclamava el Xuli travessant el pont. Li he de dir immediatament al mandarí. «Vull veure el gran mandarí», va demanar l'ajudant de cambra, que en aquells moments també mirava bocabadat l'escena. La notícia es va estendre per Palau com la pólvora. Tothom ho comentava. Els nobles de Palau escoltaven la història d'amor entre la Junji i el Manjong amb atenció. «I què farà el mandarí quan ho sàpiga?», preguntava un d'ells. «Què t'hi jugues que envia en Manjong lluny del país, o l'altra punta del món, o més lluny?», deia un altre posant-se les mans al cap. Encara no havia passat una hora que tothom duia la boca plena amb l'afer entre la Junji i en Manjong. «Diuen que es fan petons a la barca», exageraven les males llengües. El mandarí i la seva dona es van reunir a la sala del tron. Allà es van servir unes begudes amb unes ampolles i un pots. I, efectivament, després de fer un glob, van decidir posar fi a l'idili entre la Junji i en Manjong. «No pot ser», deia el mandarí. «La nostra filla s'ha de casar amb un príncep i no amb aquest beneit de Manjong». Per ordre del mandarí, en Manjong el van fer fora del palau. «I amb la Junji què farem?», preguntava la mare amb l'all al cor. «La tancarem a la seva habitació», va respondre el mandarí fet una fúria. I la pobra Junji la van tancar a la seva cambra amb 7 claus. La noia plorava i plorava mentre veia per la finestra com en Manjong s'acomiadava per sempre més. «Però què dius? Si aquesta d'aquí no s'assem gens a la Junji d'abans». «Ja està bé, m'has tallat. No veus que era a punt d'acabar la història?». «Au, va, anem. I deixa d'inventar històries, que som a punt de tancar el museu». «D'acord, però prometa'm que tornarem un altre dia, que a mi m'agrada molt visitar el Museu de l'Art de la Pell de Vic i veure aquests paravents tan macos». «Et prometo que hi tornarem. I així et podràs inventar més històries».